Benvinguts a un nou videotutorial de Dalvives Digital Plus. En aquest vídeo veurem com enviar activitats a una classe de Google Classroom des de Dalvives Digital Plus. En primer lloc, s'ha de tenir ja creada una classe a Classroom i a Dalvives Digital Plus. Una vegada que has iniciat la sessió a Dalvives Digital Plus, selecciona el llibre amb el qual treballaràs. Una vegada siguis al llibre, selecciona l'activitat que vols assignar com a tasca a la teva classe de Google Classroom. Després, fes clic a la icona dels tres punts que apareix a la part superior dreta de l'activitat. Al menú que es desplega, tria l'opció Envia a Classroom. S'obre una finestra emergent en la qual pots iniciar sessió amb el teu compte de Google. Després, pots triar la classe a la qual assignar la tasca, el tipus d'assignació i la informació complementària. Fins al següent tutorial.